donem inici a l'acte de preselecció de candidats, acords d'honor i fallera major de València de l'exercici 2023. Acte presentat per Jessica Iranzo López. Compartir amb nosaltres l'acte de preselecció de les candidates del nostre sector. President de l'agrupació de falles de Burjassot i president de l'agrupació de falles Beniferri Benimàmens. Amics, tot benvinguts a l'acte de preselecció de les Corts d'Honor de l'any 2023 que cada any ens convoca. De nou ens reunim un any més en aquest meravellós lloc, junt a l'emblemàtic Palau de la Música, per a viure l'acte de preselecció. Moment en què ja avui podem dir que comença el camí directe a la Gran Setmana Fallera 2023 i on demanem que es tinguin en compte les actuals mesures sanitàries en vigor. Per a mi, és una gran satisfacció poder presentar un acte tan important com aquest i que a nivell personal té un significat tan gran, ja que vaig tindre la sort de poder participar en anys passats i ser escollida com una de les representants del nostre sector. Moment que sempre recordaré, ja que em va permetre formar part de l'acord d'honor de la Fallera Major de València de l'any 2020. I és això mateix el que desitgem a les xiquetes i falleres que avui ens representaran, per a fer de la festa valenciana una experiència inoblidable. Unes xiquetes i falleres a les que tot seguit anem a rebre el nostre escenari i on podrem tindre la nostra primera visió de la desfilada, que seguidament faran cadascuna d'elles. Per la qual cosa, donem pas a les protagonistes de la nit, rebrent-les amb un fort aplaudiment. Thank you.
una vegada totes les candidates ací al nostre escenari, anem a donar pas a un moment molt desitjat per totes les falleres del nostre sector. Es tracta de la visita de la Fallera Major Infantil de València, acompanyada per la seva cort, i a les que tot seguit anem a rebre i donar la benvinguda, ja que, tot i tenir una agenda molt apretada, han tingut un moment per a compartir-lo junts amb nosaltres, fet que agraïm de sobremanera. Sí. Comencem amb Carmen Jiménez Amaro. Adela García Jimeno. Patricia Zurano Cívico. Al igual que tots nosaltres, la presència de qui està representant al món faller infantil en majúscules. I en aquesta nit, per a tots els fallers i falleres del sector Benimàmet Burjassot Beniferri, ens plena de satisfacció, per la qual cosa donem la benvinguda amb els honors que corresponen
A la Fallera Major Infantil de València 2022, Nerea López Maestre. Sot Beniferri, agraeix la teua visita i de la teua cor d'honor amb un fort aplaudiment. I amb aquest senzill acte, agraïm el vostre esforç i dedicació i convidar-vos, en la mesura que els horaris vos ho permeten, a compartir aquest acte amb nosaltres. Tot seguit, acomiadem a la cor d'honor infantil. Carmen Jiménez Amaro y Adela García Jimeno. Patricia Zurano Cívico e Isabel Esplumpes Balaguer. Mayordomo y Alba Hurtado Escobar. Cayetana Santa Cruz Blasco y Daniela Alcoy Damián. Sebastián y Carla Vicente Alfonso. Sara Sellés Gutiérrez y Valentina Ravelo Fauvel. Per la teua visita, acomiadem a la Fallera Major Infantil de València 2022, Nerea López Maestre. Desitjant-vos molta sort a totes.
finalitzada aquesta presentació prèvia, entrem en matèria de l'acte que avui ens convoca. I com a coneixedora de com deuen estar les candidates, entrem de ple amb el programa d'aquesta nit. En primer lloc, els volem explicar ràpidament el funcionament de l'acte d'avui. Primerament, presentarem al jurat, que tindrà la difícil tasca de triar entre les candidates. Tot seguit, tindrem les desfilades de les falleretes i falleres que representen a cadascuna de les nostres comissions. Cal advertir que per a que puguen tindre més espai a l'escenari, la desfilada, tant infantil com major, es farà en dos passes. És a dir, que les candidates infantils pujaran primer 6 xiquetes i després les 6 que resten. En el cas de les majors, es repetirà la mateixa fórmula. En primer lloc, la desfilada serà de 8 falleres i tot seguit les 7 que resten, intentant així que puguen ser vistes millor per tots i especialment pel jurat. Dit això, passem a presentar el jurat per a la preselecció 2023. Una vegada el jurat haya donat el seu veredicte, coneixerem a les 3 xiquetes i 3 falleres que passaran a la següent ronda. El jurat està format per Laura Carballeda Mollà, cor d'honor de la Fallera Major de València de l'any 2019, Andrea López Salvador, cor d'honor de la Fallera Major de València de l'any 2019, Paula Díaz Mas, cor d'honor de la Fallera Major de València de l'any 2011, Vanessa Lerma Navarro, Fallera Major de València 2003 i Purificació Gutiérrez Manuel de Villena, fundadora de la Xoia Indumentaristes de Xirivella. Fetes ja les presentacions del jurat i ocupant els seus llocs corresponents, donem inici a la desfilada. Serà, en primer lloc, les representants infantils. Inicia la desfilada la xiqueta amb el número 9. Fallera amb el número 7.
compta amb el número 15. Candidates infantils, a les que per a que el jurat puga veure-les millor, els ha de demanar que facin un creuament de dreta a esquerra. I ara, per últim, totes les candidates faran uns passos endavant per a que el jurat puga valorar el seu veredicte. I amb el nostre aplaudiment acomiadem a les candidates.
etiqueta amb el número 18. Amb el número 13. Thank you.
para rebre a les 8 primeres falleres que representen a les nostres comissions. Donem inici a la desfilada amb la fallera amb el número 8. Fallera amb el número 18. Thank you.
Os demanem que feu un canvi de posició, és a dir, que feu un creuament de dreta a esquerra. Faran ara unes passes al front per a ser vistes millor pel nostre jurat. Gràcies i molta sort. Vos acomiadé amb un fort aplaudiment. Per últim, rebem a les 7 candidates que resten, donant pas a la fallera amb el número 14.
pantallera amb el número 4. Fallera amb el número 7. Al igual que hem fet abans, vos demanem que feu el corresponent creuament de posicions.
per últim, totes les candidates donaran un espai en davant perquè així tots gaudim de la bonica imatge que ens ofereixen. Moltes gràcies a totes i molta sort. S'acomiadem de totes amb el nostre aplaudiment. Apleguem al moment en el que el jurat deurà fer les seues deliberacions i donar a conèixer a les guanyadores, en la qual cosa anem a fer un descans i que el jurat delibere. Fins ara! Nacho ya lo ha hecho de allí. Reprenem l'acte aplegant ja al moment més esperat de la nit i que és el de donar a conèixer el veredicte del jurat, el qual ocupa els seus llocs corresponents. Per un moment tan especial no podia tenir millor acompanyament
que el que tot seguit anem a presentar i que es tracta de la visita de la Fallera Major de València 2022 i la seua Córdono, a la que anem a rebre i agrair la seua assistència a aquesta preselecció. Rebrem en primer lloc a la Córdono, Camila Román Pérez. Sofía Guillot Alexandre. Paloma Heroles Martínez. La festa fallera ha tingut i té en ella a la millor de les envaisadores, amb la seua senzillesa, amb la seua gran personalitat, amb una imatge que recordarem d'ella per a sempre, quan els seus ulls veien reflectit els colors de la festa de les falles. Rebem, com es mereix, a la Fallera Major de València 2022, Carmen Martín Carbonell.
gràcies, Fallera Major de València i a la teua Cort d'Honor per la vostra presència a l'acte de preselecció de candidates 2023 del sector Benimame, Burjassot, Beniferri. Però, amb el vostre permís, el nostre sector vol fer un xicotet reconeixement de gratitud a una component de l'acord d'honor i que, junt a totes vosaltres, ha portat el nom del nostre sector a tots els llocs. Per la qual cosa, avui oferirem aquest moment a Marina Ballester Esteban, que rebrà de mans d'Adrián Gómez Iranco, president de la seva comissió, la Falla Plaça de Lluís Cano, un pergamí commemoratiu. D'aquest moment, i aprofitant la vostra visita, passem ja a la part final de l'acte de preselecció, demanant a Carme, nostra fallera major de València, que siga ella qui faça públic el resultat del jurat, per la qual cosa els nostres delegats de sector fan lliurament del veredicte. En primer lloc seran nomenades les tres xiquetes i després les tres majors. Resultat triades pel sector Benimame, Burjassot, Beniferri, la xiqueta Olimpia García García, amb el número 5 de la talla i Marcal Arturo Cervellera. La chiqueta Leila Jiménez Gallardo, a la número 3 de la falla Mariano Benjumbe, Antequia Torna.
así quieta. Sofía Olmo-López, a menudo de 13, de la falla Fermín Calán, García Hernández, Primavera. La candidata Alba Kisler-Ross, a menudo de la falla Mariano Benguinde, Acequia Tormo. Thank you.
y la candidata María Julia Esteban López, amén número 1 de la falla Plaza Luis Cano. El veredicte del jurat, volem ser els primers en desitjar a les nostres falleres tota la sort del món i que puguen aplegar el més lluny possible. Des d'ací, la nostra més cordial felicitació amb aquest aplaudiment. Aplaudiment que també anem a donar a les falleres i falleretes que tan dignament han representat a la nostra festa i que s'han quedat en portes. A totes elles, gràcies per la vostra participació. I com no, el nostre agraïment a Carmen Martín Carboner, fallera major de València 2022 i a la seva cor d'honor per regalar-nos aquest moment. Moment que ficarà el punt i final amb l'himne de la Comunitat Valenciana. Abans de donar pas a l'himne, volem comunicar al públic assistent que en finalitzar la interpretació de l'himne es farà l'acomiadament de nostra fallera major i la seva cor d'honor. Una vegada acomiadades, preguem que ningú puja a l'escenari a felicitar les candidates elegides, ja que serà el moment en el que els mitjans de comunicació estaran fent el seu treball. En finalitzar, tots podran felicitar a les nostres representants. Moltes gràcies i esperem la vostra col·laboració.
acomiadem a l'acord d'honor de la Fallera Major de València 2022. Marina Ballester Esteban i Camila Román Pérez. Sofía Villot Alexandre y Paloma Heroles Martínez. Lucía Payá Ramírez y Eva Alcaúz Martín. Carolina Soriano Alabao. Carla Julia Fernández y Beatriz Buigues Montoliu. Despedir a la Fallera Major de València 2022, Carmen Martín Carbonell.